Fa 2 anys vaig estar un mes sense treballar, però vaig cobrar igual. Va ser quan havia entrat des de feia poc a l'empresa i a l'agost em vaig quedar sense projecte i sense dies de vacances. Puc dir que va ser el mes on millor m'he trobat mentalment a la meva vida. Tenia l'obligació de llevar-me d'hora, però tenia la llibertat de decidir què volia fer amb la meva vida i el meu temps. Vaig poder saborejar el que significava la llibertat en el seu estat màxim. Era lliure de fer el que volgués, que m'arribarien diners igual. En aquell moment vaig decidir que totes les decisions que prengués havien de portar-me un altre cop a aquell sentiment. Últimament hi ha un tema en el qual hi estic pensant molt. Sílvia Plath deia a La campana de vidre que la vida és com una figuera, on cada branca sosté una figa que representa un camí, un futur, una vida possible. Com triar-ne una quan les possibilitats són infinites i el nostre temps finit? El problema és que mentre penses, la fruita es podreix i cau. Jo no vull que a la meva vida li passi el mateix. Així que aquí estic. Benvinguts a la figuera. Com vaig explicar als meus amics que jo volia que la meva vida fos així, molts em van dir, jo no podria. I jo em vaig quedar com sorpresa, no? Ells deien que al principi doncs, estarien bé, no? O sigui, aprofitarien les vacances, estarien tranquils, però que sense la feina al final s'avorririen. I res em podria omplir més el cor que la idea de tenir tot el temps a la meva disposició per provar 1000 coses diferents a fer amb la meva vida. I és que a vegades estem centrats en el camí correcte, en el camí central, que ens perdem tots els camins secundaris, no? O sigui, hi ha el camí establert d'estudia, treballa, casa't i jubila't. Aquests camins secundaris ens fan omplir la vida en el temps lliure. A vegades se'ns oblida que tenim lliure albir i que és la cosa més maca que ens pot passar mai. Perquè al final estem tan encallats a la rutina és que se'ns oblida directament. Llavors, el que passa és que molta gent, quan es jubila, després d'estar 40 anys a la mateixa empresa, treballant i fent les seves hores, i una rutina molt establerta on te'n vas a les 7 del matí de casa i tornes a les 9 de la nit, quan de cop perds tot allò que t'havia estat omplint els dies, es senten perduts, no saben què fer amb els seus dies. Per això crec que és tan important treballar en un mateix i saber què ens agrada personalment a nosaltres, a part de la feina. I és que quan et jubiles, o sigui, tens les teves setmanes o els teus mesos de celebració de per fi ja no he de treballar, però et trobes amb l'abisme de que no et coneixes, de que no saps què t'agrada fer amb el teu temps lliure, que se't fa bola la immensitat de la llibertat. Et treuen el pilot automàtic i és que ja no saps què fer. I t'has d'enfrontar a tu mateix, a què sóc i què vull fer amb la meva vida. I és que això, aquest sentiment pot fer molta por. Jo, per exemple, abans d'anar a la universitat vaig fer un any sabàtic, ¿vale? Llavors vaig estar un any que n'havia perdut la rutina de l'institut i no tenia la rutina de la universitat, tampoc havia treballat mai, tenia 18 anys, o sigui, a part de les classes particulars, però això no, quasi que no compta. I llavors va haver uns mesos abans de trobar feina que no tenia res a fer amb el meu dia i de cop et trobes amb la immensitat de tenir tantes hores amb tu sola i amb els teus pensaments. És que entenc perfectament la por que pot passar a la gent. I és que portava 18 anys en pilot automàtic fent el que em deien, aixecant-me a l'hora que tocava, i per això dic que entenc la gent que després de 40 anys no sap què fer amb la seva vida, perquè jo vaig passar el mateix però amb 18 anys. De cop és com que sents la por, la incertesa, i ara què faig? Spoiler, aquell any la veritat que no va acabar molt bé, però quina diferència va haver-hi entre aquells mesos amb 18 anys i aquell mes quan jo ja tenia 25 anys? I coneixia altres realitats. O sigui, podem donar molt per suposat que la gent sap això, però no és veritat. No penses mai que hi hagi altres maneres de viure que no la feina establerta normal. I ara que he descobert altres realitats, gent autònoma o gent que treballa mitja jornada i després l'altra mitja jornada treballa per ell mateix, quan coneixes aquestes realitats ho veus tot molt diferent. O sigui, la vida passa a ser a un camí a ser un joc de món obert amb moltes sidequests. I pots ser tu mateix que escull la missió principal, anant cap endavant i anem ràpid al final del joc, o t'encantes i vas pels camins secundaris. I sé que estic utilitzant molt aquesta metàfora, però és que, de veritat, em sento com si fos el Zelda, literal, el Link. Perdoneu, soc el Link a Zelda. I al final és com que et dones compte que el món no és una cosa externa, sinó que tu formes part del món i que hi pots participar
activament, no només anar endavant i ja està. I és que és això que pot semblar molt obvi, però no ho sembla tant. Perquè pensa, quanta gent coneixes que la seva vida és em desperto, vaig a la feina, torno a casa i al cap de setmana doncs, faig la mateixa rutina de sempre, doncs surto amb els amics o miro la sèrie que està trending topic i ja està. Quanta gent coneixes així? I quanta d'aquesta gent durarà 20, 30, 40 anys fent el mateix? I aquell estiu em vaig sentir com si la vida fos un catàleg que jo podia anar fullejant la revista i anar escollint què fer, perquè literalment el que vaig fer va ser agafar totes les formacions que tenia l'empresa disponible i em vaig posar a fer-les. Vaig començar a escollir el que realment em venia de gust estudiar, el que realment em venia de gust fer. I vaig estar treballant sobre la meva creativitat i mai m'havia sentit tan inspirada, amb tantes ganes de crear, amb tanta energia que dona. Perquè clar, ja no estava dedicant energia a una feina que potser no m'acabava de quadrar, sinó que literalment podia decidir què fer i fer el que millor se'm donava i el que em venia realment gust en aquell moment. I ara potser ja no tinc tot el temps lliure d'aquell estiu, però se m'ha quedat alguna cosa dins. Ja no tinc el cap tan lliure de preocupacions, ja que m'he independitzat ja sobre un altre país, però intento aplicar aquella filosofia, encara que sigui a petits passos, al meu dia a dia. Quines accions puc fer avui perquè em torni a sentir com aquell estiu? Per tornar a aquell sentiment de llibertat. Però al final, sortir-se del camí establert també comporta un compromís amb tu mateix. I no només el dir no a les pantalles i passar-se hores fent doomscrolling que no ens aporten res, sinó també aprendre a dir que no a plans amb gent que potser no et ve de gust aquell moment i preferiries quedar-te a casa a treballar sobre tu mateix. I també saber prioritzar i entendre en quin punt estem ara mentalment. O sigui, potser estem mentalment a un punt de la nostra vida que volem sortir sempre de festa i socialitzar molt i estar sempre fora i doncs ho entenc a tope. O sigui, aquesta època de la teva vida potser t'aportarà coses que quedar-te a casa no. Potser coneixeràs gent nova, aprendràs a estar en situacions estranyes i saber comportar-te, aprendre a socialitzar amb la gent. Et pot aportar algunes coses, però potser és que ara estàs en un moment de la teva vida que et vols tancar a casa i posar-te a estudiar i fer formacions per tu créixer personalment, doncs a tope, fes-ho. O sigui, potser aquest moment de la teva vida no desenvoluparàs tant el teu do de gens. No passa res, estàs desenvolupant altres skills que et serviran en un futur. O sigui, has d'aprendre també saber distingir en quin estat estàs actualment. Potser és també una mica com la regla, no? O sigui, potser el dia que em ve la regla i jo és que em vull quedar a casa i no fer res i no tindria sentit i no ho faria tan bé que anés al gimnàs a aixecar peses com quan estic en una altra fase de la regla, saps? I no tenim per què forçar-nos si en aquell moment no ens sentim així. I ara mateix m'he anat a Roma, estic fent mitja jornada, estic començant a estudiar il·lustració i és el que sento en aquest moment que és el camí just per mi. Però cada dia estic fent petits passos que em portaran al meu somni de sentir-me lliure en els meus dies. I tu, què faràs per aconseguir els teus somnis avui?